i comissions obreres s'adhereixen a la declaració pro-Vallès impulsada per Fem Vallès. L'objectiu és sumar esforços per promoure la creació d'una única àrea productiva industrial del Vallès. Els integrants afensen que es tracta d'una important realitat, més enllà de Barcelona, que cal reivindicar. Hola, què tal? Molt bona nit. Veurem com ha anat la signatura d'aquest conveni d'adhesió, però també com s'ha celebrat el Col·legi d'Advocats de Terrassa, com ha celebrat el Dia de la Justícia Gratuïta. Ho ha fet amb una campanya informativa per explicar als ciutadans que tenen dret a l'assistència jurídica gratuïta. Bàsicament, poden demanar aquest dret membres de famílies que no superin els 16.000 euros l'any. i coneixerem un dels alumnes terrassens que ha tret més d'un 9 a la selectivitat. Es tracta d'Alejandro Ridao de l'Escola Tecnos. Veurem quina carrera vol cursar i si té la nota per accedir-hi. A Terrassa algunes de les titulacions que s'imparteixen demanen notes molt elevades, entre un 10 i un 12,2. Avui s'han fet públiques aquestes notes de tall per accedir a la universitat a tot Catalunya. I en esports coneixerem els 18 nedadors del Clonetació Terrassa que participaran entre demà i diumenge al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu, que se celebra a les instal·lacions del Natació Metropol de les Palmes de Gran Canària. La competició servirà com a preparació olímpica per Albert Puig i la madrilenya Patricia Castro, amb els bitllets ja assegurats per a la cita brasilera. Unir els dos vellesos, l'occidental i l'oriental, convertint-lo en un únic i potent espai productiu i industrial, un dels més importants del sud d'Europa. Amb aquest objectiu, sindicats, UGT i comissions obreres s'han sumat a la declaració Pro Vallès, impulsada per la plataforma Fem Vallès, encapçalada per la patronal SACOT. UGT i Comissions Obreres s'han adherit a la declaració Pro Vallès impulsada per la plataforma Fem Vallès. Aquest dimarts han signat el conveni amb la presència d'una nodrida representació de les entitats adherides, encapçalades per la patronal SECOT. L'objectiu és sumar esforços per promoure la creació d'una única àrea del Vallès que plegui les dues comarques, l'occidental i l'oriental. Els integrants defensen que es tracta d'una important realitat més enllà de Barcelona que cal reivindicar com un dels espais productius i industrials més importants de Catalunya i del sud d'Europa. És transcendent que avui doncs, ens puguem donar la, la mà i que ens puguem doncs, sumar tots a la plataforma Fem Vallès perquè em sembla que guanyem molt, molta força per poder doncs tenir més capacitat d'influència perquè passin en el Vallès les coses que esperem que siguin bones, no solament pels vellesans, sinó per el conjunt de tot el, el, país. Vam veure que era una iniciativa necessària, un projecte que eh, s'encardina dintre de les necessitats que té la comarca i que és complementària a, a projectes i a les necessitats que avui eh, tenim com, com comarques, i que estaven, o aspirem, a que puguin eh, eh, donar sortida. A tots al final ens acaba preocupant el mateix, que és de dir com eh, fomentem la riquesa del país, com fomentem la riquesa del territori, no? I al final... Eh, el que es fa en, en, en fer ballers, el que fem en fer ballers és aixecar el focus, començar a aixecar el focus sortir de l'entorn més immediat començar a aixecar el focus i mirar què és el que hi ha al voltant, mirar què és el que hi ha una mica més enllà i anar aixecant-lo una mica més i això és el que al final posa a sobre la taula la realitat que és la potencialitat dels propis territoris. No? Les competències mínimes d'aquesta àrea Vallès passarien per la reordenació territorial, exigir les infraestructures necessàries i la millora i la connectivitat del transport, així com optimitzar els polígons i avançar les competències ambientals. El Col·legi d'Advocats de Terrassa ha celebrat avui el Dia de la Justícia Gratuïta informant els ciutadans sobre aquest dret, una assistència a la qual poden accedir membres de famílies que no superin els 16.000 euros l'any. Cada dia 12 de juliol, els col·legis d'advocats celebren el Dia de la Justícia Gratuïta. Terrassa no n'ha estat una excepció i els col·legiats de la ciutat han muntat una parada informativa al Raval de Montserrat. Durant tot el matí, membres del col·legi han informat els vianants que s'hi acostaven sobre els drets que els otorga com a ciutadans la llei d'assistència jurídica gratuïta. Es tracta d'un servei finançat en fons públics que garanteix el dret universal de poder tenir assistència jurídica gratuïta a qui no tingui prou recursos. Entenem que un estat sense un servei d'assistència jurídica gratuïta no és un estat de dret i per tant nosaltres els advocats com a defensors de l'estat de dret estem al carrer, estem eh, al costat de la ciutadania doncs, per defensar els seus interessos, els seus drets i per tant tot el que, el que calgui. A Terrassa hi ha 330 advocats adscrits al torn d'ofici. Poden accedir als seus serveis les persones d'unitats familiars amb ingressos que no superin dues vegades i mitja l'indicador públic de renda d'efectes múltiples, és a dir, uns 16.000 euros. El servei sempre ha de ser presencial a través de cita prèvia i cal acreditar que els ingressos familiars no arriben al mínim establert. Dels 420 alumnes catalans que han obtingut una nota superior als 9 punts a la selectivitat, 15 són de Terrassa i 9 de l'Escola Tecnos. Avui hem conegut a un d'ells i la carrera que vol cursar, i és que avui s'han donat a conèixer les notes de tall per accedir a les universitats. A Catalunya hi ha 420 alumnes que han obtingut una nota superior als 9 punts en la fase general de la selectivitat. D'aquests 15 són de Terrassa i 9 han estudiat batxillerat a l'escola Tecnos. L'Alejandro Ridao és l'estudiant terrassenc que disposa de la nota més alta abans d'entrar a la universitat. Aquest alumne de la Tecnos va acabar el batxillerat amb una nota mitjana de 10 sobre 10 i després de la prova d'accés a la universitat la seva nota ponderada ascendeix a 13,7 sobre 14. Aquest fet li permetrà accedir a la carrera d'enginyeria en tecnologies aeroespacials a UPC de Terrassa. A nivell psicològic són tres dies de màxima tensió, que saps que no pots fallar i que ho has de donar al màxim. I un cop passa i veus que ho has fet bé, doncs estàs a l'espera de si hi entraràs o no. La il·lusió per arribar a donar el màxim de si mateixos, el, el no de fallir, la voluntat d'esforçar-se de, ha sigut clau. Nosaltres els hem ajudat en tot el que hem pogut, però ells hi han posat... Tot. Des de petit volia fer enginyeria i tecnologies aeroespacials m'interessava molt perquè té molta física, té moltes mates i sempre m'ha interessat el tema de l'espai, o sigui que sí, ho tenia bastant clar. D'entre la vintena de graus que es podran cursar a Terrassa, l'enginyeria en tecnologies aeroespacials és la que demanda una nota de tall més elevada, amb un 12,226. La segueixen dos altres estudis de l'UPC, com són l'enginyeria en vehicles aeroespacials, amb un 11,62, i l'enginyeria en disseny industrial i desenvolupament del producte, amb un 10,162. D'altra banda, les qualificacions més assequibles requereixen una nota de tall de 5 punts. En aquests casos, els estudis que es poden cursar a Terrassa són enginyeria de sistemes audiovisuals, teràpia ocupacional Creu Roja, administració i direcció d'empreses i màrqueting i comunicació digital E1-7. Un any més, el doble grau de Física i Matemàtiques de la Universitat Autònoma de Barcelona és la carrera que requereix una qualificació més alta per accedir-hi, amb una nota de tall de 13,147. La Diputació de Barcelona ha avançat més de mig milió d'euros a l'Ajuntament de Terrassa. La seva presidenta i el president de la Generalitat han signat un conveni a partir del qual la Diputació avançarà als ajuntaments prop de 41 milions d'euros del deute que té el Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. L'acord dona resposta als problemes de liquiditat dels ens locals. La Diputació de Barcelona ha avançat a Terrassa més de 500.000 euros pendents de la Generalitat. Al conjunt del Vallès Occidental, aquesta xifra és de més d'un milió d'euros. Aquest dilluns, la presidenta de la Diputació, Mercè Conesa, i el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, han signat un conveni a partir del qual la Diputació avançarà als ajuntaments de la demarcació prop de 41 milions d'euros del deute que té el Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. L'abonament correspon al pagament del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya Catalunya de Manteniment i del Fons de Cooperació Local. El que fem és posar a disposició els nostres recursos per possibilitar que siguin els ajuntaments que continuïn garantint els drets socials, els drets civils, els drets de benestar de la nostra ciutadania. Precisament han estat els ajuntaments els que en moments més difícils han estat al costat de les persones, en aquests moments de crisi econòmica més dura, han estat al costat de les persones i els col·lectius més vulnerables. Aquest conveni per al desenvolupament del Pla Extraordinari d'Assistència Financera Local 2016 permetrà que la Diputació de Barcelona faci front abans de 31 de juliol a les obligacions reconegudes per part de la Generalitat, que es compromet a cancel·lar el deute abans d'acabar l'any. L'acord signat entre les dues parts dóna resposta als problemes de liquiditat dels ens locals. Un cuig convenis importants perquè com, com a consellera de Governació tinc molt clar que exercir, doncs, la responsabilitat amb el món local vol dir, doncs, exercir eh, amb la connexió directa amb el territori. I això vol dir, doncs, amb les administracions, amb les entitats i les persones que al cap i a fi són l'objecte, doncs, de la nostra feina, l'objecte de les nostres actuacions. Durant l'acte també s'han signat convenis amb les diputacions de Girona, Tarragona i Lleida. Canviem de tema, parlem ara dels infants ucraïnesos i saharauis que estan passant l'estiu a la nostra ciutat. Són una quarantena de nens i nenes acollits per famílies terrasenques a través de programes d'acollida. Aquest dilluns se'ls ha donat la benvinguda amb un acte a l'Ajuntament. Un total de 41 nens procedents d'Ucraïna i de campaments saharauis sentiran la ciutat de Terrassa com la seva segona llar durant aquest estiu. Ja fa més de 16 anys que les ONGs Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna i Terra Saharaui organitzen els seus programes d'acollida. En un acte presidit per la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional Maruja Rambla, acompanyada per diverses autoritats municipals, s'ha donat la benvinguda oficial a aquests infants procedents de països en vies de desenvolupament. En el cas dels ucranians, un total de 38 nens i nenes d'entre 6 i 17 anys viuran fins a finals d'agost a la nostra ciutat. L'experiència d'aquests infants té una segona etapa durant les vacances de Nadal i es repeteix any rere any sempre amb la mateixa família d'acollida. El que veiem en aquests 16 anys que els nens que han tingut aquesta oportunitat to, tenen un model clar i, i aquest modelatge que han viscut amb la família catalana el desenvolupen allà, a la seva manera, però allà, és a dir, intenten buscar persones que no peguin, persones que no siguin borratxes, els embarassos no desitjats amb els adolescents han desaparegut, no tenim una prostitució amb les noies i tot això és un dels valors de les acollides. Pel que fa als infants saharauis, són tres els que passaran un parell de mesos d'aquest estiu a Terrassa. Agnès Petit és membre de l'ONG que promou les acollides i per quart any seguit es farà càrrec d'una nena procedent d'un dels campaments del Pobla Saharawi la veritat és que la, la ferida doncs, va arribar aquí que tenia 9 anys, aquest any en farà 13, eh, parla català, fa casals d'estiu, eh, està amb altres nens i nenes d'aquí, eh, pot anar al metge, va a la piscina, fa coses que a la platja, fa coses que òbviament als campaments no, no podria fer, però a més també és molt enriquidor per ella poder explicar què és el que passa als campaments i per, i per nosaltres doncs, també mostrar-los el contrast. Des de l'any 1976, el programa Vacances en Pau ha servit per promocionar 4.800 acollides d'infants saharauis a tot l'estat espanyol, de les quals mig miler s'han produït a Catalunya. Gràcies. Nou exercici de descentralització administrativa i d'apropament als barris. En una trobada celebrada aquest dimarts al matí en una de les sales de reunions del centre cívic Alcalde Morera, una delegació de l'Associació de Veïns de Campalet ha rebut l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart ha acompanyat de la tinent d'alcalde de Drets Socials i Serveis a les Persones, Rosa Maria Rivera. Durant aquesta trobada, els membres de la Junta Directiva de l'entitat veïnal de Campalet han pogut exposar a l'alcalde i a la regidora les seves propostes de futur i al mateix temps els han expressat les, oportunitats, les oportunes reclamacions relacionades amb diferents aspectes del dia a dia del barri. 18 nedadors del Club Natació Terrassa, 11 en l'apartat masculí i 7 en el femení, participaran entre aquest dimecres i diumenge al Campionat d'Espanya Absolut i Júnior d'Estiu, que se celebrarà a les instal·lacions del Club Natació Metropol de les Palmes de Gran Canària. A més de les diferents proves individuals, el Club Beganem prendrà part en nou dels relleus al programa del campionat. La màxima cita del calendari estatal està marcada indubtablement pels Jocs de Rio, però per la qual cosa servirà com a preparació olímpica per Albert Puig i la madrilenya Patricia Castro, amb els bitllets ja assegurats per a la cita brasilera. En aquest campionat a Espanya, Puig aspira al podi als 200 metres lliures i als 200 estils, mentre que Castro buscarà medalla als 100 i als 200 metres lliures. Víctor Goicochea, Snyder Rey... Carla Campo, Carmen Herrero i Laura Roca també tenen opcions de podi. Continuem parlant de natació i del Club Natació Terrassa, perquè ha aconseguit 14 medalles al Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu celebrat a Barcelona. Van ser 3 d'or, 6 de plata i 5 de bronze. Aida López va sobresortir en obtenir 4 medalles individuals. Els resultats obtinguts van situar al Natació Terrassa al tercer lloc a la classificació masculina i al quart a la femenina. El Club Natació Terrassa va sumar 14 medalles al Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu de Natació que va celebrar-se el passat cap de setmana a les piscines Bernat Picornill de Barcelona. Aida López va sobressortir en obtenir 4 medalles en proves individuals en categoria 14 anys. Va proclamar-se campiona en 200 i 400 metres lliures i va arrodonir la seva actuació amb una plata en 200 papallona i un bronze en 800 lliures. Jordi Pérez i Marta San José també van brillar en assolir dos podis cadascun. Pérez va imposar-se en els 200 metres estils 16 anys i va penjar-se la plata en 400 estils. San José al seu torn va aconseguir una segona posició en 200 braça 14 anys i un tercer lloc en 100 braça. Roger Soler, bronze en 200 metres lliure 16 anys i Alejandro Sat, bronze en 100 papallona 15 anys, van completar la nòmina de medalles en proves individuals. Els altres quatre podis de Garencs van arribar a les proves de relleu plata als 4% i als 4 per 200 lliures masculins, mentre que l'equip femení va ser plata als 4% lliures i bronze als 4% estils. Hi ha hagut de tot, evidentment, quan portes molts esportistes hi ha qui rendeix més, qui rendeix menys, però la, la tònica general és, és bona, la veritat és que hem aconseguit bons resultats, bones marques, i en el punt on estem de la temporada, millor fins i tot del, del, del que esperàvem. La competició va ser un bon banc de proves de cara al Campionat d'Espanya de la categoria que se celebrarà a Màlaga en unes setmanes. Allà anem a buscar doncs, el, el que busquem en aquestes categories, que són categories de formació. Sempre el que volem és eh, que les temporades comencin i acabin, és a dir, eh, treballem des del principi, des del mes de setembre, per millorar les nostres marques amb cicles llargs a final de temporada. I en aquest cas això és el que busquem, que cada esportista que hi vagi pugui desenvolupar les seves capacitats al màxim possible a les proves que, que hagi de nedar. Els resultats obtinguts al Campionat de Catalunya van situar el Club Natació Terrassa al tercer lloc per clubs de la classificació masculina i al quart de la femenina. Deixem l'àmbit del Club Natació Terrassa, però parlem de la seva vaterpolista Paula Eleiton. La Garenca ha estat convocada amb la selecció espanyola absoluta femenina per participar a la Beno Cup. Es tracta d'un exigent torneig de preparació per als Jocs Olímpics de Río que es disputa a Budapest, Hongria, entre demà i divendres. La llista elaborada per Miki Oka aplega un total de 15 jugadores, 13 de les quals acabaran formant part de la convocatòria definitiva per a la cita brasilera. El fet que l'Eiton, la Benjamina del grup, hagi entrat en aquesta darrera convocatòria, augmenta les seves opcions per anar a Rio en els seus primers Jocs Olímpics. Els rivals de l'equip espanyol a la Benucap són Austràlia, amb qui debutarà demà, Itàlia i Hongria. I en atletisme ja es coneixen els caps de cartell de la tercera Tom Tom Night Running Series Terrassa. Són Jaume Leiva i la medallista olímpica Maria Vasco. La prova tindrà lloc aquest dissabte a les 10 de la nit sobre una distància de 10 i 5 quilòmetres. Es calcula que hi participaran uns 600 atletes. Les inscripcions es poden fer a Benito Sport i a través d'internet. Terrassa acollirà el proper dissabte la cinquena prova de les Tom Tom Night Running Series. Per tercer any consecutiu, la plaça de Can Roca serà l'escenari de la sortida i l'arribada d'aquesta cursa nocturna, que oferta dues distàncies, la de 5 i la de 10 quilòmetres. Aquest dilluns s'ha fet la presentació de la prova, que tindrà dos caps de cartell de primer nivell, l'atleta garenc Jaume Leiva i la medallista olímpica Maria Vasco, principals favorits a la victòria en 10 quilòmetres a falta de confirmar dos triatletes de primer nivell. Per l'Eiva serà la primera vegada que podrà podrà competir en aquesta cursa després de perdre's les dues primeres edicions. I que per mi és, és una cursa molt especial, perquè vaig debutar com a organitzador i aquest any per fi pues, puc córrer amb un nivell jo crec que bastant bo, no estic al 100%, però bueno, aquí a la festa major fa una setmana pues, vaig vaig demostrar que, que estic en bona forma i les opcions són intentar guanyar-la. A aquests noms s'han d'afegir els de Khalid Okfi i Pol Solanelles, millor marca estatal de 800 metres llisos, que competiran en la prova de 5. L'organització assenyala la dificultat de portar atletes de primer nivell per la coincidència amb cites internacionals. Venim ara mateix d'un europeu que acaba de, de fer-se aquest cap de setmana. Tenim una temporada d'aquí no, no, unes setmanes que serà a Rio, amb la qual cosa mai olímpic, mai d'europeu, i que estem fora de temporada, ja és difícil tindre atletes. Jo crec que tenim un cartell més reduït, però jo el destacaria com un campió d'Espanya, una media olímpica i atletes africans que estaran a nosaltres. També s'ha notat una disminució de l'atleta més popular per l'àmplia oferta de curses que hi ha. Es calcula que per dissabte la participació serà d'uns 600 corredors entre les dues proves, lluny dels 1.000 de fa dos anys. La sortida tindrà lloc a les 10 de la nit i una hora i mitja abans serà el torn de les curses infantils. Durant la celebració de la prova s'instal·larà també una fira solidària amb la participació de diferents entitats. Les inscripcions es poden fer a través del web de la cursa i presencialment a la botiga Benito Sports amb descomptes sobre el preu inicial. De 10 corredor local, dona aquest doncs després de la presentació de la prova, Jaume Leiva ha dirigit un entrenament a una quinzena de corredors que han pogut testar un dels dispositius TomTom, -tom, empresa que dona nom a les Night Running Series. Després d'una breu explicació, l'atleta Garenc i la resta de participants en aquest entrenament s'han dirigit fins al parc de Vallparadís. Precisament entre tots els atletes que s'apuntin a la prova de dissabte es sortejaran dos rellotges pulsòmetres esportius amb GPS de la marca TomTom -tom que permet obtenir informació precisa sobre la freqüència cardíaca. Aquest dissabte el grup d'iniciació al teatre musical del Centre Cultural al Social ha portat a l'escenari Matilda. En aquesta adaptació de l'obra de Broadway, una vintena de nens i nenes han interpretat, cantat i ballat per explicar la història d'una nena amb una intel·ligència inusual. Matilda és una nena increïblement intel·ligent i enginyosa, però els seus pares són bastant ignorants i maleducats i des que la nena va néixer l'han tractat amb indiferència. Quan Matilda arriba a l'escola es troba en un lloc horrible on els alumnes viuen sota la rigidesa de les normes de la direcció del centre. L'única esperança de la protagonista serà la seva professora, que s'adona del potencial intel·lectual de la nena. Al cap de poc temps, la petita descobrirà que té una capacitat màgica per moure amb la ment objectes. És l'argument de Matilda, de musical que aquest dissabte el grup d'iniciació al teatre musical del Centre Cultural Social han portat a l'escenari situat a la pista de l'entitat. En aquesta adaptació de l'obra musical de Broadway, una vintena de nenes i nens interpreten, canten i ballen en directe. El musical Matilda s'ha representat arreu del món amb un gran èxit i relata una aventura basada en la novel·la homònima de Roald Dahl. La diu que un El diu que un molt Sóc un... aquest dissabte ha arrencat el cinquè cicle de concerts d'estiu a Terrassa que organitza els Amics de les Arts, els Amics de l'Òpera i Sarsuela de Terrassa. La iniciativa pretén que joves cantants de la ciutat i rodalies puguin iniciar-se en el món de la lírica. En aquesta edició pujaran a l'escenari intèrprets que han participat en altres ocasions al cicle. Es tracta de cantants professionals i que volen donar suport a aquesta iniciativa. El cicle continuarà els dies 16, 23 i 30 de juliol, i aquests concerts seran a les 7 de la tarda a la Sala Gran de l'Ateneu Terrassenc. L'entrada és gratuïta. Mm. Doncs, amb bon pare, ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassa.digital.cat i també a través de Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona nit fins demà.